Molt bé, doncs com us ha dit la Nàusica, som l'Úrsula i el Miquel i us presentem en aquest taller una sèrie de propostes o dues propostes principals, una cadascun, de com tractar les varietats dialectals a l'aula de català. Ho farem tant fent una reflexió sobre quina varietat utilitzem a l'aula, quina varietat ensenyem, diguem, com a varietat vehicular i quina i com introduïm la resta de varietats que no estem ensenyant com a varietat principal a la nostra classe, al nostre ensenyament. Intentarem respondre a les següents preguntes que us plantejarem, que és quina varietat normalment utilitzeu a l'aula? Utilitzeu la vostra pròpia varietat, una varietat que no us és pròpia però que coneixeu. Si introduïu les diverses varietats del català a l'aula, si introduïu només la vostra, si introduïu diverses, si introduïu algunes, només algunes que poden ser interessants per als vostres alumnes, i si ho feu d'una forma més pràctica o més teòrica. I, per últim, com introduïu les diferents varietats? Ho integreu a les vostres unitats didàctiques? Ho feu com un ensenyament teòric aïllat? Utilitzeu textos en diverses varietats a les vostres classes? Us preguntem, us plantegem aquestes preguntes perquè vosaltres comenceu a fer respostes i nosaltres també intentarem donar una resposta nostra, d'acord? A tot això. Les varietats del català a l'aula, com ho fem? Abans de començar a ensenyar-vos les nostres propostes, que és, jo crec que és el moll de l'os i la cosa que pot interessar i que pot ser formativa per a tots, que és, mireu, nosaltres hem fet això, ens ha anat bé, potser us pot anar també bé a vosaltres. Volem fer una reflexió prèvia, una mena d'introducció que intentarem fer el més lleugera possible, de passos previs a la intro, que nosaltres hem seguit abans d'introduir les varietats del català a l'aula. En el meu cas, el procés va començar d'una forma molt personal. I per això us dic que abans de començar jo el que vaig haver de fer és tombar prejudicis que estaven a dins meu. D'acord? El primer any que vaig fer classes de català a la Universitat de Torí, en realitat vaig introduir molt poc les varietats a l'aula i fins i tot vaig ensenyar moltes coses d'una varietat que no era la meua, d'acord? Vaig utilitzar el Deus i aleshores doncs, sentia que moltes de les coses que ensenyava o que tenia disponibles en aquest manual no es corresponien a la meua varietat, d'acord? Que, de fet, amb el Miquel ja hem fet aquesta reflexió sobre com el Veus o l'Apunt, encara que l'Apunt intenta ser una mica més inclusiu, no tenen pràcticament en compte les varietats que s'emixen del central, de l'oriental central. Us dic, el meu procés, el primer pas que vaig fer abans de començar a fer classe i tot això, el segon any, que va ser quan ja vaig introduir les varietats, va ser fer-me una mena d'autoteràpia, d'acord? Jo, i suposo que, no sé, però molts dels valencians o mallorquins, valencianes mallorquines que sou aquí, jo partia o de persones que parleu una varietat que no és el català central, jo partia d'un complex d'autoodi i d'inferioritat bastant fort, que em ve tant del context sociolingüístic de la meva zona i de la meva varietat, perquè jo vinc d'un poble del sud del País Valencià, i també de les meves experiències. Jo abans a l'anterior taller ho he contat i ho conté també, sí, que quan vaig fer el màster d'ensenyament de català i espanyol com a segones llengües a la Universitat de Girona, vaig fer una assignatura de fonètica i fonologia catalanes. I la professora va dir així, el català en posició àtona té només tres vocals. I clar, hi havia un noi de Terres de l'Ebre i jo que ens vam mirar com, bé, i nosaltres què parlem aleshores, no? Que parlem la Pau, parlem Iber, no sé. I aquesta cosa que pot semblar tan banal, en realitat a mi em va fer reflexionar
primer em va fer molt, molt de mal i després em va fer també molt reflexionar sobre quina és realment la situació en quant a la incorporació de les varietats al món del català i especialment al món del català com a segona llengua. Una vegada ja hem fet tota aquesta teràpia, hem de preparar-nos. Necessitem material i necessitem també arguments. Necessitem armar-nos d'arguments perquè tenim un context lingüístic, social, dialectal molt particular que necessita també una defensa amb arguments i que també depèn molt del país on esteu. Tot això ara ho explico. I el tercer pas vinculat amb els arguments és el de tombar els prejudicis de l'alumnat. Quan ja tenim els nostres tombats, tenim tot el material per a tombar-los, el següent pas és anar a tombar els dels nostres alumnes. Com tombem aquests prejudicis? D'acord? A mi m'agrada molt una frase italiana, una frase feta que s'utilitza molt, que es diu «Paese que vall, usança que trobi». Cadascú trobarà un context sociolingüístic i cultural divers i s'haurà d'adaptar. Jo, en el meu cas, m'he adaptat moltíssim al context italià i he vist el Simone i la Paula que estan per ahir i potser ells també després em poden ajudar. L'Itàlia és un país on la varietat dialectal i la situació dialectal és molt peculiar, molt complicada, molt rica i que es pot explotar molt, però tots els països tenen la seva gràcia i segur que rascant una mica ho trobeu. Després, també m'agrada molt utilitzar una frase del Joan Borja, ja passant, ja una vegada diguem que ens adaptem al nostre públic, als nostres alumnes, anem a tocar-los la fibreta, d'acord? Hi ha una frase de Joan Borja, que és un professor de la Universitat d'Alacant, que ensenya literatura popular, que no sé si estic reproduint totalment literal, que em perdone Joan Borja, però ell sempre diu que l'ànima dels pobles està feta de paraules i cançons. Les paraules, normalment, i les cançons que fan les ànimes dels pobles estan en varietat, d'acord? Aleshores, en aquest cas, també diguem que tocar la part emocional, baixar la barrera emocional és important. I vinculat amb això, també us he citat una dita popular en calabrès, que és el dialecte que parlen en la meva família, una part de la meva família del sud d'Itàlia, que diu «U dialecto esti com u pani, qui facendo una volta, pani vero, i sull'urano, senza corpi strani, u dialecto esti simplici e sincero». D'acord? El dialecte és com el pa que es feia una vegada, el pa de veritat, només fet de blat, sense res estrany. El dialecte és simple i sincer. D'acord? Aleshores, tocar una mica aquesta part també emotiva de que el nuga amb els nostres alumnes a una identitat i a uns records, no?, de potser els seus avis o els seus oncles, els seus pares, que parlen dialecte i jugar amb aquesta, un poc amb aquesta emotivitat i aquest vincle. Però tampoc abusar i tampoc caure en una folclorització, d'acord? Trobar un equilibri entre tradició i actualitat. Les varietats són ben vives, no caure en la cosa de «ai, estudio els dialectes perquè el meu avi o la meva àvia parlava...». No, no, els dialectes segueixen vius, segueixen parlant-se i són matèria d'estudi tan vàlida com qualsevol altra. No fer veure les varietats o dialectes com una cosa anacrònica o morta, i també mantenir la importància de l'estàndard. Ok, estudiem les varietats, estudiem les diverses varietats, ja siguin normatives o no normatives, estàndards o no estàndards, però mantenir també la importància d'aprendre l'estàndard. Com fer tot això? Doncs el primer que hem de fer és tenir molt clar el que volem fer i el que no. Establir límits és molt important perquè la dialectologia és immensa, com tots els temes. I aleshores hem de tenir molt clar el que volem fer, què volem ensenyar, millor poc i ben fet, moltes vegades, formar-nos i seleccionar i preparar
el material que necessitarem, això també és molt important, ara farem un petit tast, i mostrar al nostre alumnat una visió positiva i enriquidora de les varietats, d'acord? Que ha de partir de dins. Si nosaltres no tenim aquesta visió positiva i enriquidora, és difícil que la puguem transmetre. Aleshores, nosaltres hem intentat fer tot això. Com us ho podem ensenyar? Doncs ensenyant-vos la nostra experiència, què hem fet nosaltres i com hem partit. Ara el Miquel us presentarà una mica els materials dels quals hem partit, que hem utilitzat o coneixem a treballar les diverses varietats. Sí, bé, bàsicament els materials, els manuals en concret que tenim en balear i valencià són bastant deficients en general per una sèrie de raons. Primer perquè normalment van dirigits a estudiants castellanoparlants, immigrants moltes vegades també, i després també que no solen seguir metodologies molt comunicatives. En el cas de Balears tenim llibres d'Auidó que s'utilitzen bastant, juntament amb el de Bous, que jo crec que són els dos manuals que més s'utilitzen, i en el cas del País Valencià n'hi ha uns quants més, que són aquest d'aquí, que no se l'ho podrà explicar una mica millor, però també segueix una mica aquesta tendència de materials poc comunicatius i no dirigits a estudiants de català com a llengua estrangera, no? Sí, el problema bàsicament és el mateix que ens deia Miquel. Al País Valencià, el material que es produeix per a català com a llengua estrangera és per a nouvinguts que normalment són de llengua castellana que volen aprendre català normalment per a presentar-se un examen de certificació. Aleshores, aquest perfil s'adapta poc, moltes vegades, al perfil dels nostres estudiants. Pot ser, en el meu cas, una mica més, perquè els italoparlants al final parlen una llengua romànica i pot anar bé. De fet, jo he utilitzat parts del punt per punt o del va de bo. Hi ha altres, eh? Això d'una selecció. Després hem fet un catàleg, hem fet una llista de materials que utilitzem en gramàtiques i tot això i us la passarem. Això és una petita selecció, però bàsicament volíem dir això, que són materials que s'adapten poc en general al nostre tipus d'alumnat. Després, com a altres recursos que tenim a l'abast, recursos en línia que a nosaltres ens agrada utilitzar molt. Per a mi el top i el que utilitzo moltíssim per a fonètica és els sons del català, que és, per a mi és magnífic. Els sons del català trobeu això, tot el sistema fonètic i fonològic de les diverses varietats, amb àudios, gravacions de la boca, totes les coses que necessiteu, paraules. Després teniu el corpus oral dialectal, que és una cosa també molt interessant, un projecte de la Universitat del Departament de Filologia de la Universitat de Barcelona, crec que també en col·laboració amb la Pompeu, on trobeu diversos recursos com a través del corpus podeu construir mapes dialectals amb diferents característiques, també podeu buscar en el corpus per a trobar exemples. També teniu l'Atlas Interactiu de l'Entonació del Català, l'Atlas Interactiu UNESCO, la Guia d'Usos Lingüístics de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, si voleu, Gramàtica Valenciana. També la Gramàtica Valenciana, Normativa Valenciana, que ara té el Gramaticon, que està molt bé, és una app que us permet buscar dins de la gramàtica sense necessitat de baixar, sinó simplement escrivint, per exemple, clítics, i ja us dona tota la informació que hi ha a la gramàtica sobre els clítics. Sí, per exemple, de gramàtiques mallorquines també n'hi ha bastantes. Una que tenc aquí per casa, que va bastant bé, és la de Borja Moll. Després, també llibres d'en Joan Beny funcionen molt bé i són molt útils per tot el català en general, però el balear també. I després tenim alguns recursos aquí que us poden ser útils per treure textos o àudios, o fins i tot vocabulari, com és el cas de... Bé, aquesta pàgina, Galí, és
És interessant perquè podeu trobar recursos d'algarès i nord-occidental, si us interessa. I després el diccionari visual i el Mallorcat són pàgines fetes pel Consell de Mallorca i estan bastant ben fetes i són bastant útils per conèixer el lèxic de Mallorca, sobretot a nivells més bàsics. Després, aquest enllaç de Maó en català, que és un document dirigit a immigrants, sobretot, però que se pot utilitzar també per veure la varietat de Menorca. I el MatCat, que són enllaços, són textos i recursos del català de Mallorca, però ja a partir d'un B2, B2, C1, C2, i crec que sí que està un poc més dirigit també a preparació d'exàmens i això. Molt bé. Després, com a propostes també de xarxes socials, de programes de YouTube o programes que teniu a la xarxa, com a perfils d'Instagram, que a mi em funcionen molt bé, però perquè a Itàlia l'Instagram va moltíssim, no sé si a la resta de països és així, tenim Riquesa Lèxica, Cabra Fotuda, Ser Trencada, i a mi especialment m'agrada molt Festa del Parlar de Sa, que és un perfil en el qual es fa difusió i es, diguem que reivindica el parlar de Tàrmena, que és un poble a prop del meu, a la Marina, on es parla pràcticament mallorquí, es parla una varietat de mallorquí a causa de les repoblacions. Parlen, per exemple, utilitzen l'article salat i molt lèxic i moltes formes mallorquines, i com deia abans el Miquel, també fan una sobrassada molt bona. I després a Twitter teniu perfils com el de Vicent Beltrán, que és professor de dialectologia a la Universitat d'Alacant i és un dels coautors dels Parlars Valencians, que ho recomano moltíssim, és una obra mestra de la dialectologia. Ha sortit fa poc i està molt, molt bé. Paraula del Sud, que recull paraules i formes de les comarques del sud del País Valencià, Paraules en Xarxa i Paraules Emma, que és un perfil que recull varietats del Matarranya. D'acord? Després, com a YouTube, teniu programes Trau la Llengua, Bambam, Per Casa, programes d'Apunt, on podeu treure molt material per al valencià, el Valencià del Carxe, que és el valencià que es parla a Múrcia, un documental sobre l'Alguer. Després, Miquel, teniu... Sí, un programa d'IV3 que seguiu parlant Rellant Xerram, que és semblant a Trau la Llengua, no? Però en versió de Balears, que també explica una mica els diferents parlars de Balears. Després també tenim el 4Cats, que supos que tots el coneixeu perquè és de l'Institut Ramon Llull, i que crec que és interessant perquè dona visibilitat a diferents dialectes a través de diferents personatges i a més és una eina interessant perquè també hi ha les transcripcions dels vídeos i diferents explicacions teòriques. I després teniu tres canals de YouTube. El primer és Pot de Plom, que és el grup de teatre de Xavi Castillo, que és un actor humorista molt conegut d'Alcoi. Teniu Amistagles, que és una youtuber valenciana de Pedreguer, que també fa coses interessants, també sobre llengua. I Carquinyol, que és també un altre youtuber que fa, sobretot, es dedica als doblatges en clau d'humor. Tot això us ho passarem. També tenim una llista més extensa de recursos online, de recursos en línia, de programes i tot això us ho farem arribar. Va, i per la meva part, abans de res, us volia comentar una mica també que personalment crec que els dialectes no només tenen una importància sentimental, sinó també molt pragmàtica, perquè realment si, per exemple, en el cas de Mallorca, que és d'on som jo, si un alumne parla en central, segurament tindrà un rebuig d'una certa part de la població. Per tant, és important també que això se tingui en compte, que s'expliqui als alumnes quina és la realitat de cada territori i que realment no tenim un estàndard unificat, no? Que encara que ens venguin que és un estàndard composicional amb realitats polimòrfiques, crec que es diu, sí, té molt de pes els estàndards diferenciats, no? I a partir d'aquí,
passaré a parlar-vos de la meva part, que és sobretot de la part del lèxic, no? Com és l'aprenentatge i l'adquisició del lèxic dels diferents dialectes. I doncs, per començar, hem de diferenciar què és el lèxic passiu del lèxic actiu. Més o menys, les persones sabem unes 12.000 paraules, però realment només n'utilitzem unes 500 o 600. Això és perquè entenem moltíssimes més paraules de les que utilitzem en el nostre dia a dia. Per això, tota la part dialectal s'ha de convertir en aquest lèxic passiu, no? Al final, els nostres alumnes utilitzen una varietat en concret, però coneixen l'èxit d'altres dialectes. Pots passar? Sí, s'ha descobert que hi ha tres processos diferents en aquesta adquisició del lèxic. Hi ha una part de comprensió d'aquest vocabulari, que explicarem després en què consisteix, d'emmagatzament, per tant, de com d'interioritzar-ho d'alguna manera, i després aquesta recuperació, que és quan aquest vocabulari se fa actiu. No sé si us ha passat mai, és això de que tenim una paraula a la punta de la llengua però no la podem dir perquè no ens en recordem, és perquè aquesta paraula encara no ha passat en aquest procés de recuperació, no? Pot passar? Va, i per aprendre lèxic en general és molt important tota la part de comprensió, tant comprensió escrita com comprensió oral. En primer lloc, és important que entenguin els nostres alumnes que no han de comprendre tot el vocabulari que apareix un text. Que si no coneixen una paraula no passa res. Evidentment, hi ha diferents maneres de treballar un text i pot haver una activitat que sigui d'entendre totes les paraules. Però ni tan sols nosaltres entenem totes les paraules que llegim, però no per això no entenem el significat general d'un text, no? I això ho hem de treballar. I en el cas dels dialectes és encara més important perquè, evidentment, apareixeran paraules que no entenen, no? També és suficient atribuir un significat general als diferents mots. Encara que sigui... tots els mots tenen diferents significats, però no tenim el temps suficient com per poder saber tot el significat de tots els mots, no? Per tant, una visió general del significat d'un mot en moltes ocasions és suficient. I després, sí que és veritat que l'aprenentatge total d'una paraula s'assoleix quan la trobem a diferents contextos. Per tant, quan aprenem lèxic, hem d'introduir aquest mateix lèxic en diverses ocasions a les nostres classes, en diferents textos, en diferents àudios, que surtin contextos diferents perquè els matisos del diferent vocabulari canvien segons un context o un altre. Aquí us he posat una activitat ja feta, que és en castellà, espero que no ho sàpiga greu, que crec que és molt il·lustrativa de com s'ha de treballar un text perquè poder entendre el text sense haver d'aturar-se a cada paraula. Hi ha d'haver una primera part de treballar aquest text a partir de diverses preguntes generals que poden sortir del mateix títol del text o de les il·lustracions, de les fotografies. S'ha de reflexionar sobre aquest text, no?, d'alguna manera, perquè així, quan ja llegeixin el text directament, ja coneixeran molt del que llegiran. I després hi ha d'haver una segona part, si ho pots passar. Sí, d'anàlisi d'aquests elements que apareixen al text i són molt més visuals, com les il·lustracions, el títol, tot això. A més, és una manera d'introduir ja vocabulari abans de començar amb la comprensió estrictament, no? I després ja finalment el tercer pas ja és la comprensió del text directament, no?
que és la part que ja tots coneixem, no? D'entendre el que posa el test. Molt bé, pots passar. Va, i en aquesta adquisició del lèxic és important entendre què vol dir conèixer una paraula. Perquè no només entenem que és una paraula quan... no només sabem què vol dir una paraula amb els significats del diccionari. No és només això. Recordem les paraules per diferents aspectes. Per la seva pronunciació, per la seva ortografia, també la seva categoria gramatical, característiques morfològiques... No sé si us ha passat mai d'aprendre una llengua estrangera i recordar una paraula per un fet morfològic o sintàctic d'aquella paraula. Jo, per exemple, que he estat estudiant portuguès darrerament, hi ha una paraula que record sempre perquè sé que va en subjuntiu, que és embora. No sé si coneixeu un poc, si sabeu un poc de portuguès. I ràpidament m'ha ve al cap per això. També quina combinació amb altres paraules té, no? Per exemple, tots sabem que que la paraula volta sol anar molt de cops acompanyada amb fer una volta, no? I no en donar. Podria ser donar perfectament, però no és fer. Per tant, aquesta combinació de paraules també és important. També hem de ser conscients no només del valor denotatiu de les paraules, sinó també dels possibles valors connotatius, no? Tota la part pragmàtica hi ha de ser. De fet, després posaré un exemple i ho veureu una mica millor. I entendre les relacions de sinonímia, antonímia, homonímia. De fet, moltes activitats que tenen relació amb vocabulari tenen relació amb la sinonímia i l'antonímia, sobretot, perquè és una manera també de recordar, d'establir lligams entre diferents paraules. Sí? I també els camps semàntics també ajuden en això. Pots passar? Sí, us he posat un exemple, que és la paraula betzol, que no sé si la coneixeu, que vol dir beneït, bàsicament. Si us fixeu, teniu dues frases aquí. El nostre fill és un poc betzol, li costa seguir les classes, que és com el significat més general d'aquesta paraula. I en canvi la segona és un ús molt diferent. Per exemple, que és que fas betzol, fa un munt que no sé res de tu. Això és una frase que se podria dir perfectament i si us fixeu, la primera té un valor molt més negatiu i la segona no. És un valor positiu, encara que sigui un insult. De fet, els insults moltes vegades tenen aquest valor positiu segons en quin context, no? En aquest cas són dos amics que se coneixen molt, són homes, perquè si una dona utilitzat segurament sonaria un poc brusc, no? Tots aquests matisos s'han d'explicar a l'aula perquè poden crear tensió en un moment determinat, no? Després també les característiques morfològiques i sintàctiques de les paraules, no? Amb els verbs ho fem moltíssim, en mirar quines són les conjugacions, etc. Però amb els substantius també es pot fer, evidentment. De fet, de vegades recordant paraules per això, no? Pel seu contingut morfològic o sintàctic. I finalment, la sinonímia i l'antonímia, no? Quines són les paraules que són sinònimes i antònimes. Pots passar. Va, i després simplement us he posat alguns recursos que són útils per al lèxic. L'Onomàstico en Catalunya, que suposo que el coneixeu, que és el diccionari de Coromines, que el trobeu en línia. Crec que és molt útil treballar el vocabulari des d'una perspectiva etimològica. Perquè és veritat que quan contam una història sobre una paraula, la relacionam amb una altra llengua o... sí, qualsevol d'aquestes coses se'ns queda millor, no? A mi em passa bastant. El Diccionari Català-Valencià-Balear, que també coneixeu tots, també pot servir per aquesta funció. Jo crec que és molt útil per aprendre vocabulari de diferents varietats. A més, se poden fer moltes activitats perquè penseu que hi ha frases fetes, hi ha refranys, hi ha l'etimologia, la fonètica, etc. I és un recurs molt útil. L'Atles Lingüístic del Domini Català, que és aquesta imatge que trobeu aquí,
és molt útil per poder treballar el diferent vocabulari als diferents territoris, no? I d'una manera molt visual, també. I finalment, crec que s'haurien de potenciar molt els diccionaris de freqüències perquè, no sé si es coneixeu, però bàsicament diuen amb quina freqüència una paraula s'utilitza a diferents textos, no? I bàsicament per una raó, i és que no ho podem ensenyar absolutament tot i, per tant, triar aquelles paraules que són més comunes a la llengua crec que pot ser molt més pràctic, no? Va, ja us presentaré una mica quines són les activitats que propòs. Aquesta, per exemple, és a partir d'una cançó de Negats, que és un grup mallorquí. He posat algunes paraules en negreta, i si passes... Bàsicament, en aquest cas, consisteix en... bé, us poso un poc en context. Aquesta cançó és una cançó de desamor, i hi ha dos protagonistes, no? Per tant, els faig escriure una conversa entre aquests dos protagonistes si se trobassin avui en dia. Com seria aquesta conversa? Per tant, ja estem utilitzant la comprensió lectora per fer expressió escrita, però incloem diferents destreses, i també i en aquesta conversa que han de construir han d'incloure els equivalents de les paraules que surten a la cançó. Els equivalents en el seu dialecte, evidentment. Per tant, ja estem lligant diferents dialectes, d'alguna manera. Pots passar? Després, això que deia una mica de l'etimologia és molt important i també la connexió amb altres llengües romàniques. Jo crec que ho hem d'aprofitar moltíssim, sobretot perquè molts de vosaltres treballeu en llocs que es parlen diferents llengües romàniques i els que no ho feim, com jo, la majoria dels alumnes parlen alguna altra llengua romànica. Per tant, s'ha d'aprofitar, no? Bàsicament, els pos una sèrie de paraules, com en aquest cas de relacionades amb el menjar, i han de trobar paraules que tenen la mateixa etimologia, que són semblants amb altres llengües romàniques. Supos que algun en sabreu, no? Algun voluntari? Va, Víctor, que t'he vist molt, molt llançat. Ah, no sé, a veure, amb altres llengües romàniques, fraula, fràgola en italià, melicotó, melocotón. Perfecte. Alfabeguera... No sé. Estic pensant en romanès, bé, tomate, gatomate... Sí, en romanès no gaire, la veritat. No? Bé, però igual... Sí, les maduixes petites, fraules petites, li es diuen fraig també, com fraula, però sí, podria ser. Perfecte. I això, sí, sobretot si ho feis de forma col·laborativa, en diferents grups, poden sortir moltes paraules perquè segurament sabran moltes llengües. També és veritat que Helsinki saben moltes llengües, per tant, és molt fàcil fer aquest tipus d'activitats. Pots passar? No només en comparació amb altres llengües, sinó també amb paraules del propi català, no? Perquè moltes paraules són compostes o tenen derivats en altres dialectes. Evidentment, hora baixa ve d'hora baixa, no? Capell ve de cap, que bé, sabeu que és un barret, no? Capell. Granera ve de gra. Idò és una confusió antiga de idons, no? Per tant, fer aquestes comparacions els pot anar molt bé per recordar aquest tipus de vocabulari. Jo aquí els pos el cant semàntic al qual pertanyen perquè sigui més fàcil, també. Una altra activitat pot ser simplement en diferents textos de diferents varietats col·locar lèxic als diferents territoris. Aquesta activitat m'agrada fer-la amb paraules molt bàsiques que apareixen molt, del tipus xiquet, nen, nin, tot això,
perquè després puguin perquè després puguin saber de quins dialectes són diferents textos. Això és un joc que crec que és molt interessant per poder treballar no només el lèxic, sinó també aspectes gramaticals, que és a partir d'una oració com és aquesta, el tassó va caure quan el vaig tocar, han d'arribar a una altra oració. Per exemple, comprar un got a la botiga del costat. Si us fixeu, una és amb una varietat i l'altra és amb una altra varietat. El que han de fer és que tenen diferents tons, tots els tons que vulguin, i a cada ton només poden fer 3 canvis, màxim, a l'oració. I a cada torn l'oració ha de ser gramatical, ha de tenir sentit. Si us fixeu, el primer torn, un got va caure quan el vaig tocar, hi ha 2 canvis. Comprar un got quan el vaig tocar, 3 canvis. Sí? I crec que per nivells intermedis i avançats funciona molt bé. I també treballem així els equivalents de paraules d'un dialecte en un altre. Molt bé, pots passar? Sí, després tenim les típiques targetes de vocabulari i el memory, que suposo que el coneixeu, que jo utilitzo pel memory, utilitzo el puzzle i per targetes de vocabulari el Quizlet, encara que no les faig servir molt. Però crec que està bé perquè ells puguin practicar a casa seva o perquè per recordar vocabulari que ja han vist. Sí, perquè quan introduïm vocabulari nou és millor que estigui a un context, no? Amb un text, amb un vídeo, etc. Pots passar? Molt bé, doncs el Miquel ja us ha presentat la seva proposta sobre com ensenyar lèxic. Ara jo us ensenyaré la meva sobre com ensenyar aspectes més vinculats a la morfosintaxi, encara que, evidentment, hi ha aspectes semàntics i també toque qüestions de fonètica. Diguem que faig un mòdul on incorpore pràcticament, intento incorporar totes les qüestions vinculades a una varietat en concret. Un segonet que us compartisc un altre document. Molt bé, jo normalment estructure les meves classes, jo partim de la base que normalment tinc només cursos inicials. Comencen que no saben res de català, però bé, són italoparlants, que parlen castellà, en molts casos que estudien castellà, que estudien portuguès, i després sí que tinc nivells que van més endavant, però amb poca gent. Diguem que el meu nivell principal és el nivell bàsic, i que la majoria dels meus estudiants es queden ahir, perquè és l'únic any obligatori a Torí de lectorat de català. Aquest any poden ja fer l'examen de llengua catalana i ja està. Aleshores, necessite que aprenguin varietat estàndard i que, a més, tinguin una visió general de la resta de varietats. Jo el que faig és ensenyar varietat estàndard valenciana com a varietat vehicular, i després diem que formar-los amb una sèrie de capacitats passives o això com es diu, competències passives en la resta de varietats. Aleshores, ells són tenen una competència activa i passiva en valencià, en estàndard valencià, i una competència passiva en la resta de varietats. Com faig això? Doncs d'una banda, jo he creat el meu propi material per a ensenyar varietat valenciana. Pel que us deia abans, els manuals que trobava al País Valencià, que trobem al País Valencià, no s'adaptaven a la realitat dels meus alumnes. I els manuals que s'adapten a ensenyar català per estrangers fora del domini no s'adaptaven a la meva varietat. Aleshores, de fet, he anat agafant un poc d'ahir, un poc d'allà, inspirant-me aquí, inspirant-me allà, i he creat el meu propi manual, que crec que és una cosa molt interessant de fer. Si algú li interessa, que m'escriga, després donarem els contactes, que m'escriga i en podem parlar, podem intercanviar materials, el que siga, i li explico una mica com ho he fet. A banda de la creació d'aquest manual en varietat valenciana, estàndard, he creat uns mòduls
per a ensenyar les diferents varietats que no són el valencià d'una forma ja tant teòrica com pràctica. D'acord? Aquests mòduls els integre a el curs de llengua que faig, al curs de lectorat, i els introduïsc als 3-4 mesos de l'inici. D'acord? Dedico els primers 3-4 mesos a fotre'ls canya en la part d'aprendre l'estàndard valencià, de tenir unes bases, i ja quan veig que estan rodats, els introduïsc la resta de varietats, a poc, d'acord? Com faig això? Doncs normalment a partir d'un input. En el cas del mallorquí, de les varietats balears, que són les primeres que introduïsc, d'acord? És el primer mòdul que introduïsc, ho faig a través de la sèrie Mai Neva Ciutat, que és una sèrie d'IB3, que a més la teniu a YouTube completa, o sigui que cap problema de llicències. Però abans d'introduir la llengua, la varietat mallorquina, faig tot un procés de teràpia dialectal per als meus alumnes, perquè la realitat en Itàlia és complicada en quant als dialectes. Tenen prejudicis, tenen concepcions molt parcials i molt poc lingüístiques o científiques sobre les varietats i el propi concepte de dialecte. De fet, en Itàlia el concepte de dialecte és molt diferent al nostre. Si veieu el vocabulari Treccani, que és un dels principals diccionaris, enciclopèdies de l'italià, diu que el dialecte és un sistema lingüístic d'àmbit geogràfic o cultural limitat que no ha obtingut o no ha arribat a tenir o ha perdut autonomia i prestigi davant a un altre sistema. O sigui, per al context italià, el problema dels dialectes és un problema de prestigi. D'acord? Això respon a tota una història social, cultural, lingüística, que pràcticament es resumeix amb Itàlia és una nació on hi ha moltes llengües, però no ho pot reconèixer perquè això desintegraria la unitat lingüística i política, perquè ja sabeu que la llengua mai va sola, sempre va de la mà de qüestions polítiques, culturals i socials. Aleshores, ells, per no reconèixer que realment tenen moltes llengües diverses i que l'italià al final és un estàndard que parteix del toscà i s'estega a la resta del país, diuen que no, que tot és un contínuum de diferents varietats de l'italià que són dialectes. També el dialecte per a ells és una cosa diferent. No acaba de ser una varietat, és com una llengua que es parla dins d'un estat i que no té una vigència, aleshores no es pot reconèixer. Fem tota aquesta reflexió, els matxaco una mica amb aquesta cosa, i la comparem amb el concepte de dialecte que tenim als països catalans, a l'àmbit de la llengua catalana. Els faig llegir aquesta definició del Diccionari Normatiu Valencià, en la qual, com veieu, en cap moment es parla de prestigi o de prestigi perdut o de prestigi que ja no hi és, simplement es parla d'una modalitat que es parla en un territori determinat o associat a la procedència de parlants, d'acord? Aleshores, fem aquesta diferència per a que ells ja vagin, llevant-se prejudicis. Després, també veiem textos escrits en varietats dialectals italianes, d'acord? Com a Torí està el Piemont, aquí es parla piemontès, a Torí ja quasi no, de fet el piemontès està desapareixent, però a les zones rurals sí que es manté més. Veiem una cançó molt bonica del segle XIX sobre les lluites obreres que començaven a Torí com a ciutat industrial. Veiem la traducció a l'italià i intentem fer una mini gramàtica del piemontès a partir d'aquesta cançó. O sigui, els dic com funciona i com van els articles i com van els verbs. I van veient, perquè per a ells una excusa sempre és no, els dialectes no tenen gramàtica. Com poden tenir gramàtica els dialectes? I tot això els ho has de desmuntar. Veiem la traducció. Però per a no caure en el que us deia abans de l'anacronisme, del dialecte com una cosa morta o tal, veiem també el napoletà, que és un dialecte molt vigent ara, i veiem una cançó d'un trapper, un cantant de trap molt famós, que es diu Liberato, que canta sempre en napoletà, combinant amb altres llengües, per exemple aquí en anglès, i està molt de moda a Itàlia, agrada a molta gent, i està escrit en dialecte, d'acord? Aleshores,
anem fent totes aquestes reflexions. I, per últim, ja quan hem desmuntat una mica de coses, els demana que busquen un text en el seu propi dialecte. Aleshores, Itàlia és un país on, sobretot Torí, especialment és una ciutat on hi ha gent d'arreu d'Itàlia. Aleshores, hi ha sicilians, vènets, piemontesos, hi ha gent del sud d'Itàlia, hi ha gent del centre d'Itàlia, toscans, romans. Aleshores, al final es crea una cosa molt bonica perquè ells van a recuperar textos que ni tan sols pensen que existeixen textos escrits o vídeos en el seu dialecte. I això com que els reconcilia un poc amb tot aquest món i els ajuda també a accedir als dialectes del català. I comentem les característiques principals del dialecte. Aleshores, una vegada ahir ja els dic que estan preparats per al taller de desintoxicació contra la dialectofòbia. Aleshores, jo us faig el test per a veure si són dialectòfobs o no. Has dit alguna vegada alguna d'aquestes frases, tipus els dialectes no tenen una gramàtica, el dialecte és una cosa de gent de camp, de gent de poble, de gent no instruïda. Parla sempre en dialecte, quin ruc, el dialecte no serveix per a res, no parles dialecte a l'escola, això és una cosa que s'ha dit molt a les escoles italianes, ha de parlar italià correcte, d'acord? La majoria diuen, ai sí, jo he dit això, o m'han dit això, o tal, i ja hi comencen. I ja passa a desmuntar-los una mica més amb això que em diuen dels dialectes, no tenen una gramàtica, els dialectes no tenen sintaxi, no tenen morfologia. I aleshores jo els ensenyo doncs, fragments de, per exemple, de la gramàtica siciliana de Vito Lumia o no me'n recordo ara com es diu, però és un document que va fer l'IEC sobre la varietat algueresa. I anem observant que, en realitat, els dialectes s'estudien, tenen una gramàtica, tenen tota una sèrie d'estructures que per a ells és inconcebible. Ja, una vegada feta tota aquesta teràpia, passem al cas del català, parlem una mica dels tipus d'estàndards, de l'unitari monocèntric, de l'unitari pluricèntric, dels diferents tipus d'estàndards i quin estàndard té el català i quines institucions el gestionen. Que aquí ja ells els explota el cervell, però després comencen a entendre i a assumir tot. I per últim, els demane en l'última part de la sessió que miren dos capítols de My Neva Ciutat, d'acord? Aquesta sèrie. I els demane com a lingüistes, perquè això no us ho he dit, però jo a l'inici del curs els ofereix també teràpia de lingüista. Jo els dic, vosaltres no sou, els ho dic, que no venen aquí com si fos una escola d'idiomes. Aquí, a la universitat, som lingüistes, estudiem lingüística, estudiem llengües, però som científics del llenguatge. Aleshores, no podem concebre l'ensenyament i l'aprenentatge del català com simplement saber què és correcte i què no és correcte, sinó que hem d'estudiar com a bons científics, hem d'estudiar tot, hem d'estudiar les varietats, hem d'estudiar les formes orals, les formes col·loquials. I aleshores, ells, això els agrada, perquè senten diguem, una revalorització dels seus estudis, perquè no sé si us passa, però aquí en Itàlia, sobretot la carrera de lingüe, que seria com la filologia o alguna cosa així, moltes vegades acaba sent aprenc llengües per a després, no sé, treballar en una recepció o treballar en un call center. Aleshores, jo sempre intento que encoratjar-los en aquesta direcció de som lingüistes, no estem només així per aprendre llengües, sinó per a reflexionar-hi i per a estudiar-la en un sentit més profund. Aleshores, ells ja es senten com investigadors, es senten vinculats en aquest sentit més, diguem, acadèmic o científic i els demana que es fixen en les característiques dels personatges, com parlen, quines coses els semblen diferents del català que han après fins ara, que és la varietat valenciana. El dia següent els oposa com fragment del capítol subtitulat. D'acord? Jo el que faig és descarregar aquell capítol de YouTube, el retalla i després el subtitula amb un programa que mai me'n recordo com es diu, perquè es diu AgiSub, una cosa així, que serveix per a posar subtítols als vídeos. És molt fàcil, és molt intuïtiu, jo crec que està bé. I si voleu, me'l podeu preguntar i després us faci. És de programari lliure o si no, està molt bé. I aleshores els demana que en aquest vídeo em diguin quines característiques han trobat i que les posen en relació amb les que ja han vist a la visualització dels dos capítols anteriors. Jo els guie una mica,
Trobeu particularitats en el sistema vocàlic? Alguna particularitat fonètica? Què fan amb els articles? Què fa en la conjugació dels verbs en present indicatiu? Aleshores, ja ells em van dir, ai, doncs jo he notat això, jo he notat l'altre. I com són molt competitius entre ells i els encanta competir, al final es converteix en una mena de joc de competició on a veure qui descobreix les característiques. Ja una vegada ells han fet tota la reflexió, perquè això és molt important. A mi m'agrada a partir de que ells primer descobrisquen, intuïsquen el que passa i després ja passem a la teoria. D'acord? Ja després ells anem als sons del català, que com us he dit jo ho utilitzo moltíssim. Obrim, així tenen l'enllaç a la pàgina i poden, i anem a escoltar, per exemple, la neutra, les vocals obertes, la resta de fonemes que són particulars del mallorquí i de les varietats balears. I després ja passem a parlar de la morfosintaxi. Doncs veiem que en contextos, en registres col·loquials, en mallorquí s'utilitza l'article salat, les desinències de present indicatiu que són diferents a les del valencià i una mica veiem tot el que ells ja han intuït. I per últim també veiem coses dels possessius, dels pronoms amb les formes plenes i d'alguns adverbis particulars de lloc, freqüència i això. Per últim, no per últim, abans la cosa, abans de... Després hi ha una activitat més, però ja quasi per acabar, els demana que seleccionen una de les tasques que ja han fet, perquè nosaltres treballem per tasques. Ells van fent, cada unitat fan una tasca final i així és aquesta l'avaluació. Els demana que una de les tasques que ja han fet, en varietat valenciana, que jo els he ensenyat, la passen a varietat mallorquina. Les tasques que els demana, la primera és una presentació. Aleshores, és molt graciós perquè ells els fan vídeos presentant-se en mallorquí. Aleshores, canvien, adapten els verbs, adapten, i és una forma de que interioritzen també, no només que ho vegin teòricament o ho senten o ho llegen, sinó que també ho gasten. D'acord? I per últim, ja per acabar, el vídeo que els ho posa, que us he dit abans, amb subtítols, aquest, que està subtitulat, és un fragment on hi ha una discussió entre els personatges i parlen de la gentrificació de Palma, d'acord? Es queixen de la gentrificació de Palma. I l'última competència que treballa, ja han treballat competència auditiva, competència de producció oral, producció escrita, si decideixen fer una tasca escrita, és la comprensió lectora més complexa i parlem de la gentrificació a Palma, d'acord? Aquest document està extret de l'Observatori de Gentrificació de Palma, el trobeu online, és un llibre bastant interessant, i parlem de com el turisme massiu perjudica les Illes Balears en general, en aquest cas Palma en concret, però moltes parts del nostre territori, per desgràcia. I a partir d'ahir obrim un debat sobre quin model de turisme és el més adequat, què passa, també què està passant a Itàlia, quin model de turisme tenen ací, i és una forma doncs, també d'integrar competències, també d'introduir una part de cultura o de pragmàtica a la qüestió morfosintàctica i fonètica. I això seria una mica la meva proposta de mòdul. Després, seguisc aquest mateix esquema amb la resta de varietats. No les faig totes. De fet, tinc aquest mòdul, després tinc el català de l'Alguer, perquè m'interessa perquè estem a Itàlia, el català de la Franja i el català septentrional, que podria incloure en altres. Després també treballem el català central, evidentment. Però aquests són els que jo he seleccionat i seguisc sempre aquest esquema d'un input en el model que ells deduïsquen que hi ha d'especial en aquest input i després veiem tots junts, jo els ensenyo què és el que hi ha d'especial i després fem una reflexió també cultural, social o el que siga vinculada a la veritat. Aquesta és la meva proposta i ja heu vist la de Miquel també, heu vist els recursos, heu vist una mica de coses i ara el que us demanaríem és que vosaltres, a partir del que nosaltres us hem proposat, també del que vosaltres feu o de les idees que vosaltres teniu,
i d'un catàleg de textos que nosaltres us proposarem, realitzeu per grups una activitat o seqüència didàctica, una proposta així com molt, molt improvisada, perquè en aquest moment tenim poc de temps i no podem exigir cap cosa molt elaborada, sobre un aspecte de lèxic, de fonètica, de morfosintaxi, de pragmàtica o sociolingüística associat a una varietat del català que us interessa. D'acord? En aquest cas, us assignarem, de fet, textos, perquè hem vist que en la sessió d'abans tots han triat el mateix text, aleshores ara ho farem una mica més complicat i us assignarem un text en una varietat. El text potser us donarà més peu a treballar en un aspecte fonètic, a treballar un aspecte morfosintàctic, a treballar un aspecte lèxic, a treballar un aspecte sociolingüístic. Per exemple, hi ha un text sobre la situació sociolingüística a la Franja d'Aragó, no necessàriament heu de treballar un aspecte purament gramatical o de fonètica. Podeu també treballar la situació del català a aquesta zona del domini. D'acord? Tingueu en compte el nivell, per a quin nivell podeu fer-ho, perquè és molt diferent treballar-ho amb un A2 que amb un B2, el context on voleu treballar-ho i també si voleu fer una reflexió metalingüística, d'acord? Com del tipus que jo us proposava en la meva proposta sobre els dialectes italians, com això es vincula a l'estàndard i tot això. Ara li faré les sales. Sí, ara faig 7 sales i si voleu... Vos dic quin test heu de fer cadascú, d'acord? Un segon... Va, dic un membre de cada grup, si us sembla bé, i que se quedi amb el test que heu de fer, d'acord? Immaculada Fàbregas... Ja hi som... Ja som tots? I totes? Sí, crec que sí. Sí, ja hi som, no, Miquel? Jo diria que sí. Molt bé, doncs algú ens vol presentar el que ha presentat el seu grup, la proposta que heu presentat? Jo tinc molta curiositat per els de Cambrer versus Pixapí. Però la resta també. Algú vol començar? Doncs comencem nosaltres, no? Si us sembla. Sí, amb el Víctor. Puc començar jo? Sí, sí. Sí, sí, clar. Després el Víctor crec que també volia parlar, després. Però endavant, Immaculada, com vulguis. Ah, tu manes? No, tira-li, sense por. Bé, doncs nosaltres tenim un text que es diu... Ai, com es diu? Surt la paraula berenar, ja no me'n recordo. Que és de Mallorca, és de variant... Llenca. Llavors, clar, doncs una miqueta el nostre dilema era de dir fins a quin punt aprofitem el màxim d'elements sense atordir gaire els nostres alumnes. Llavors, he dit que hi havia moltes coses per començar, doncs, els verbs. El que passa és que finalment no n'hi havia pas tants, però sí que n'hem identificat un que ens permetia, doncs, veure les variants, que és el verb tenir, tanc... Ai, no sé si era tanc o tancar... Ai, no ho sé. Ja no... Tenc, supos, no? Tenc o tenc? No ho sé, Miquel. Supos que era tenc. Tenc, això. Llavors, clar, ens permetia veure, donar una pinzellada sobre la diferència verbal. Després també els pronoms que acompanyen aquests verbs. No, ma, en comptes de dir am. Bé, en comptes, respecte, tots tres érem del català central i llavors, doncs, clar, ho fèiem des de la nostra òptica, no? Després també hem pensat que podíem aprofitar el lèxic amb esberenar i nosaltres mateixos hem hagut d'anar a buscar el que vosaltres, illencs, enteneu per berenar, perquè hem tingut un lapsus i no sé si era l'esmorzar, el dinar, el sopar, i al final, doncs, gràcies a la Roser hem sabut que era el dinar. Llavors, doncs, clar... Idò, berenar no és dinar, oi? Ah, no, no és dinar. No. Un zero, doncs. Berenar pot ser o berenar com ho deis vosaltres o esmorzar. Ah, era esmorzar. On dia, Roser, ens han suspès. Doncs ja veus que anem molt malament nosaltres, de dialectologia. I ens hem quedat amb això. Una mica el dilema és això,
aprofitem al màxim o anem vigilant, anem sense voler marejar gaire el personal? Doncs clar, és una mica el que dèiem abans de saber el que volem fer, el que no volem fer, i tenir-ho clar i també el que volen els nostres alumnes. Vull dir, al final és el que us deia, més val poc i bo i ben fet que molt i atropellat. Per això és important també utilitzar vocabularis i diccionaris i gramàtiques dels diferents dialectes abans de fer un exercici, no? Per saber bé què volen dir aquestes paraules. Però, evidentment, ara no vos demanàvem això perquè és impossible en 10 minuts. Però, sí, això. Molt bé. Víctor, vols tu dir-nos la proposta que teniu vosaltres? Crec que tens el micròfon, Víctor. No et sentim. Ah, el micro. Ai, perdó, que estava dient que hi ha un fenomen que és l'harmonia vocàlica que crec que molta gent d'aquí tampoc no coneix, perquè és una cosa valenciana. Sempre diem que els valencians no escriuen, parlen com escriuen, i el vocalisme àton és molt fàcil perquè és, i és mentida, vull dir, jo soc d'aquí baix, no?, del costat del d'Úrsula, però tot i això parlem varietats diferents. I jo, per exemple, doncs això, dona i terra, no dic dona i terra, dic dona i terra. És a dir, quan hi ha una vocal, quan la posició tònica, quan hi ha una oberta en posició tònica, són paraules planes, l'última A es deve O o E en funció, no? Però, clar, això no passa de manera igual a tot el País Valencià, i al nord, per exemple, no passa quasi, bé, ja és complicat, la veritat. Aleshores, nosaltres hem pensat que per a un B1, B2, primer hauríem de desxifrar de quines paraules es tracta, perquè veiem que és dona i terra aquí, directament. Després, que observen el fenomen, és a dir, que deduïsquen que és el que jo acabo d'explicar, no?, que és una vocal oberta en posició tònica, normalment en posició plana. Que donen més exemples de paraules, pot ser el professor o pot ser ells mateixos. I aquí hem destacat la paraula enhorabona, que perquè vegin que la paraula enhorabona realment és una paraula composta de tres paraules i que aquest fenomen s'aplica a totes les vocals. I aquí tindríem quatre vocals os obertes seguides, enhorabona. També perquè comparen amb el central, no?, que en central ningú no diria enhorabona, diríeu enhorabona, perquè per mateix fet. I bé, després pot ser donar-los una llista de paraules perquè intentarem pronunciar-les o transcriure-les fonèticament per zones o col·locar-les al mapa, o un text i que intenten reconèixer paraules en les quals s'aplica aquest fenomen o subratllar-les. No sé, és que en 8 minuts li ha hagut d'explicar en 5 minuts el fenomen al meu company, així que hem pensat més o menys això. Molt bé. Molt xulo, Víctor. Molt bé. Sí, volia... sí, crec que, però sí, l'Enric està... Tu estàs a Seguet, estàs a Hongria, veritat? En hongarès també hi ha harmonia vocàlica. Sí, però jo m'ho he hagut d'explicar al Víctor perquè jo no ho coneixia, a més m'ha semblat super. Sí. És en una zona molt concreta, a més, hi ha molta varietat. Sí. Jo he de dir que en Fines també existeix harmonia vocàlica i en mallorquí també, a segon quin pobles. En seguir segur. Molt bé. La resta, voleu presentar-vos el que heu fet? Nosaltres el del cambrer versus pizzapins, per exemple. Nosaltres ho enfocaríem sobretot per parlar d'un tema sociolingüístic i cultural, no?, com a coneixement pels estudiants de llengua estrangera, no? Doncs primer els explicaríem una mica la situació sociolingüística, les connotacions que té el propi territori, no?, cadascuna de les varietats. És un vídeo que està molt bé, en què un cambrer de nord-occidental doncs es troba amb un barceloní, se demana doncs una clara i, clar, tenen problemes amb el lèxic, no? I aleshores, doncs, treballaríem això, aquests tòpics, els hi explicaríem la situació sociolingüística. Amb això, després veuríem el vídeo, hauríem d'haver explicat una mica lèxic o algunes característiques, òbviament, perquè puguin entendre. I després, veient el vídeo, doncs, intentar també que ens expliquin què veuen, no? Continuaríem
a partir del vídeo, treballant les característiques del dialecte noroccidental i del barceloní, en contraposició a l'estàndard, no?, de Catalunya, en aquest cas. I, doncs, per exemple, una activitat que podríem fer és que fessin, doncs, la comparació amb el seu país propi i expliquessin, doncs, una situació sociolingüística que es pogués donar semblant. Més. Molt bé. Molt bo el vídeo, el recomano a tothom. El teniu totes les coses al catàleg. És un xicon de Terres de l'Ebre que batalla amb un cambrer. Un cambrer de Terres de l'Ebre que batalla amb un pixapí per els ordres de que si clara, xampú... És graciós. I toca molts temes. Sí, exagerada. Sí, sí, sí. Hi ha l'últim grup, que era el de la Franja, crec. Si voleu, ho dic jo. En este cas de la Franja, el canvi és que més que poder treballar algun tret del text en si, parlava de la situació lingüística i bé, com sabeu allò de si el nom fa la llengua o no. I per tant, en este cas hem comentat que ens centraríem també en la part sociolingüística, és a dir, explicar primerament que és la Franja de Ponent, que és l'únic territori del dia sistema lingüístic on el català no és no reconegut i, per tant, no compta amb un suport institucional com passa, per sort, en els altres territoris. Després parlaríem també de la disputa del nom de la llengua. Inclús dins d'este text que ens heu donat hi ha un exemple en la Pau, o en el que ell considera en la Pau, no?, que diuen que és un dialecte de l'aragonès. I després hem dit que parlaríem també de Jesús Moncada, que encara que és una zona perifèrica en tots els sentits, que ha estat cuna i bressol de grans escriptors de la nostra literatura. Molt bé, super, molt bé. Està molt bé perquè són activitats molt diverses, no?, i visions molt diverses de com afrontar el tema, però tot és molt interessant. Sí, no sé si vols dir alguna cosa. No, que ens agradaria saber també un poc la vostra opinió, si teniu preguntes, que podem parlar així en grup, que crec que pot ser bastant enriquidor. Com ho feu vosaltres amb les veritats? Com ho introduïu vosaltres a l'aula? No sé, en el meu cas és com superartificial perquè compartís les classes de català amb un altre professor que és a Bucarest, que és de Mallorca, aleshores jo no puc agafar i dir ara ho faré tot en valencià perquè hem d'arribar a un consens i al final utilitzem el veus i acabo parlant tant les varietats de la Catalunya, així que acabo parlant lleidatà i res, doncs ho fem així, sí que tenen un exemple occidental i un exemple oriental. Però bé, sí que en tercer curs jo intento introduir-los les varietats mitjançant cançons o mitjançant, sobretot que deduïsquen, bueno, i durant tot el total, les tres anys, sí que els dono textos de les tres varietats sense posar l'accent en les varietats, simplement que vegin que és una mica diferent i ja en tercer curs, quan s'hagin acostumat al català, això, perquè no sé, també és cert que l'altre professor em va ficar una mica de por de no els digues que és superdiferent, que es desanimaran perquè, per tot el que heu parlat de la pedagogia, perquè fas dialectes, etc. Aleshores, és un tema que cal tractar i que realment m'agradaria fer d'una altra manera. Així que m'ho donen moltes idees i gràcies. Jo, si ho veu, ho comento perquè faig les classes en català central, que és la meva varietat, però com que tinc unes quantes assignatures relacionades amb la cultura, sí que aprofito i allà explico una mica de teòrica pura dels dialectes. Molt suau, molt simple, i el que he fet aquest enguany és també, com que vaig viure uns anys a Mallorca, vaig fer molts amics mallorquins i també altres valencians que havien anat a Mallorca, i el que intento fer és fer xerrades de tant en tant a través del Zoom amb persones que tenen altres dialectes perquè, d'alguna manera, tot el que expliques a classe ho veuen traslladat a una persona real que explica la seva vida de manera directa i crec que és bastant més encoratjador.
Bueno, jo també, per ser, ah, perdó, anava a dir, per ser un altre exemple de persona de l'àrea no central. Jo sóc catalana, però del sud del Tortosí, i jo sempre he parlat i sempre he ensenyat el nord-occidental. Fa 2 anys, crec, vaig fer una xerrada sobre això, que les jornades, i era com, no hauríem ni d'estar parlant d'això, perquè la gent que és d'oriental ni se ho planteja. És a dir, el fet que nosaltres ens estem plantejant quina varietat hem d'ensenyar ens demostra que no hauríem d'estar fent això, perquè una persona de Barcelona mai es plantejaria en quina... No aniria abans de començar. I era com parlo. Però clar, dins d'això, jo no he tingut mai cap problema, sempre he usat o el veus o l'apunt. Al final, el català és una llengua que hi ha molt poques diferències pel que fa a les formes estàndard i a les formes que hem d'usar en un registre formal. Per tant, els meus alumnes diuen meua i escriuen meua o meva, que facin el que els dona la gana, però que siguin coherents. És l'únic que els demano, que per favor, que almenys dins un text no comencen a barrejar dues o tres coses, perquè clar, no, anava a dir no vestix, no llu, no queda, no toca. Però per la resta tampoc tant, i pel que fa al valencià tampoc hi ha tantes diferències al final. Sí que poso alguna cançó, la típica de la gossa sorda, la típica de l'Antònia Font, i dic, busqueu-me tres paraules, tres sons que us sonen estranys, però tampoc molt més, no? Perquè no vull donar la sensació que som una llengua partida, perquè això ja ens ho fan sentir per un altre cantó. Jo és que estic totalment d'acord amb tu, però és vera que quan vaig començar a fer classe, que utilitzaves veus, perquè en aquell moment crec que era el manual més bo, era com, jo explicava les varietats mallorquines sempre, adaptava tot et veus a les varietats mallorquines, que era una feinada, evidentment, i després, clar, si llegíem textos de llibre, començaven a dir paraules que no eren de mallorquines. I per tant era com, ara us he d'aturar per dir-vos que no, que heu de dir aquesta paraula. I era complicadíssim, perquè clar, com que l'input més general que tenien era de català central, era complicadíssim per poder mantenir el dialecte. O sigui, això és el que m'he trobat més. No sé què n'opinau els altres. Jo només volia dir que jo sí que soc de la varietat central, i a mi m'agradaria incloure, bueno, faig una mica el que diu el Víctor, a través de cançons, alguna lectura, però molt puntual, i a mi em passa el contrari, a mi m'agradaria més trobar més material, per exemple, que això t'ho volia preguntar tu, Amanda, amb el Veus i amb el, no amb el Veus, amb l'Apunt, que a vegades no hi ha tants textos que jo pugui fer servir a classe, ja que no és la meva varietat, doncs per donar més mostres del mallorquí o del valencià. Una cosa que són les 7:30 i fent la resposta i acabant, si vos pareix bé. Perdona, Amanda, pots... Ah, no, sí, vale. Res, que a l'apunt 4, el que està sortint, el que sortirà ara d'aquí 2 setmanes, sí que hi ha moltes més mostres d'àudio de nord-occidental, de tot arreu. Sí que n'hi ha moltes més. Fa anys que ho estem parlant, com podeu comprendre, jo és que la meva tesi sobre això, la meva tesi doctoral, i estic a l'apunt des de l'apunt 2 i estava matxacant molt al coordinador de, per favor, les varietats, no sé què, no sé quantos, i a poc sí, clar, el que no volia fer ell és confondre els alumnes. Llavors, si us aneu fixant, sí que hi ha molts exemples, i el llibre del professor, que també el faig jo, i per tant aquí sí que me va donar... carta blanca total, jo dic, i si sou professors i voleu comentar això, el valencià, el balear, i segurament m'he deixat alguna cosa, ja us demano disculpes per avançat, però sí que ho estem intentant fer, però no ho podíem fer en una o a dos, perquè no es pot. Sí, aquest és un tema que abans sí que hem parlat, però no hem vingut, que és a quin nivell introduïm les varietats, perquè el Miquel, per exemple, té una opinió molt diversa, jo les he introduït des de l'inici, però perquè jo tinc un públic molt concret que són italians i que ho puc fer, però entenc perfectament que, per exemple, el Miquel pensa que a nivells intermitjos és molt millor. Això també és un debat que podríem estar hores així. Sí. Bé, si vos pareix bé, podem anar tancant aquí, si mos voleu fer més preguntes.
No. Un segonet, compartisc els contactes, així si voleu enviar-nos. Sí. De veritat, si voleu que parlem dels manuals que hem creat, dels mòduls, del que siga... Sí, mos envieu un correu i... Escriviu-nos i estarem supercontents de compartir tot amb vosaltres. Moltíssimes gràcies a totes i a tots per haver estat en aquest taller i esperem que hagi sigut interessant i que ens agradaria haver debatut moltíssim més amb vosaltres perquè crec que és la part més interessant, però bé. Tenim el temps limitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Adéu, cara. Moltes gràcies. Adéu.